El 2019 tanca amb l'energia nuclear com la tecnologia que més hores ha operat, suposant gairebé el 90% de les hores totals d'ús d'energia de l'any. Destaca també l'increment d'aquest número vers l'any passat, any en què l'energia nuclear suposà el 82,10% d'hores consumides. Les centrals nuclears de l'Estat han produït un 21,43% de tota l'energia produïda, és a dir, uns 55.843 gigabytes hora. Aquest fet agafa més importància, ja que segons el Foro Nuclear, l'energia que produeixen els 7 reactors actualment actius a l'Estat la produeixen amb només el 6,55% de potència instal·lada, és a dir, uns 7.117 megawatts. A la nuclear la segueixen de prop l'energia produïda pels cicles combinats, que han incrementat la seva utilització, passant així per davant de l'energia eòlica, que es queda en tercer lloc amb un 20,72% d'ús.